L'Atlètic de Madrid no guanya el Real Madrid des del segle passat, però avui ha estat a punt d'aconseguir-ho. L'equip blanc i vermell ha estat molt superior en la primera part i aviat ha tret profit del seu domini, amb un gol de Mista després d'una sessió de Maxi Rodríguez. L'equip visitant hauria pogut sentenciar el partit perquè ha disposat d'un parell o tres d'ocasions molt clares en els minuts posteriors al gol, com aquesta de Maniche. Però el Real Madrid té molta qualitat i ha pogut empatar el partit en la primera oportunitat i en el primer xut a porta de tot el partit. Raúl, que aquesta setmana també havia marcat en la Champions, ha estat l'autor del gol que suposaria l'empat a un final. I això que l'Atlètic ha tingut ocasions de sobres per tornar-se a avançar. Iker Casillas ha estat molt segur en aquesta última ocasió de la primera part. En la segona, el Madrid s'ha quedat amb 10 per expulsió de Sergio Ramos, que ha vist la segona groga. Però l'Atlètic no ha sabut aprofitar la superioritat numèrica. El jove Agüero, que havia sortit en el lloc de Mista, ha tingut dues ocasions molt bones. Però l'Atlètic continua sense ser capaç de derrotar el seu rival ciutadà. L'última victòria data del 1999.